Benvingut, Nil Salomó. Aquesta és la primera ocasió en què fem aquest format nou en el nostre canal Catalunya Talent. La nostra idea és fer un seguit de converses, converses amb talent o amb talents, perquè volem que tots els que heu guanyat els premis a talent en alguna edició poder-vos anar fent entrevistes parlant una mica sobre emprenedoria, sobre disrupció, sobre innovació, etc. És difícil emprendre avui a Catalunya? És complicada. No, perquè tu ho has fet, Sí, difícil. Sí, mai és fàcil. Mai és fàcil perquè els projectes tenen moltes fases, tirar-ho endavant. Jo crec que per més bona que sigui la idea del projecte, té els seus moments difícils, sempre, ja sigui perquè et va molt bé i has d'escalar-ho i això és un repte i és difícil, és dur, però en aquests moments a Catalunya crec que és un molt bon moment per aprendre. Crec que tenim un ecosistema molt bo, molt potent, des del punt de vista de talent, de gent amb idees, gent amb ganes, des del punt de vista de la mentoria, no? Des de entitats públiques com persones amb molta experiència que et poden ajudar, i després finalment des del punt de vista més de recursos econòmics que sempre són necessaris per tirar endavant un projecte. També n'hi ha des d'empreses industrials que busquen innovació i una mica d'inversió amb startups, amb noves idees hi és, però també des del punt de vista públic. Per exemple, nosaltres tenim la sort de gaudir d'un dels programes més competitius d'acció, que és la Startup Capital, però també llavors hi ha inversors professionals, hi ha un molt bon ecosistema d'inversors professionals que poden ajudar. Per tant, diria que sí que és difícil, però és un bon moment i un bon lloc per aprendre. Entenem que suposo que és difícil, el més difícil deu ser arrencar, doncs els primers passos, poder aconseguir convèncer algú de que s'embarqui en una aventura com aquesta o que bé posi recursos per poder ficar-te. Per nosaltres el més difícil potser no va ser al principi, perquè al principi com que ets poquet, segurament amb la persona que comences o sol o si ets un petit equip, vas fent. Però per nosaltres el repte més gran que veiem és el creixement. El creixement és on veiem la part més complicada, però al final suposo que depèn de cada projecte, els recursos que necessitis, però per nosaltres ara és el moment més delicat, que s'ha de ser més eficient i fer les coses millor. Vosaltres ja ho heu demostrat en el mercat, que la vostra solució és una solució intel·ligent, que és una porta a tirar endavant un projecte que es diu Copos, que és una solució d'informàtica basada en intel·ligència artificial. Què és la intel·ligència artificial per profans? Com la definiries? Des d'un punt de vista molt senzill, jo ho definiria com un software, com un programa informàtic que és capaç de realitzar una tasca de forma automatitzada. I per realitzar aquesta tasca de forma automatitzada, prèviament, amb dades, se li ha ensenyat com es fa aquesta tasca. Aquest camí ens porta, entenc jo, aquest aprenentatge constant del software, ens porta cada vegada a ser més eficients, cada vegada a ser més intel·ligents. I per tant, aquell concepte de singularitat, del moment en què es parla que hi haurà un moment que probablement el software podrà superar la ment humana o la intel·ligència no artificial, quan el dataries? Perquè, amb tasques concretes repetitives,
Jo crec que si ja no hi som, d'aquí poc, però en tasques, repeteixo, molt concretes. En canvi, en tasques més generalistes, com per exemple el que és molt conegut el cas dels cotxes autònoms, jo crec que encara queda, no? Perquè segurament un dels grans reptes de l'intel·ligència artificial és aquest aprenentatge genèric i continu, perquè el rang és molt ampli, totes les diferents situacions que poden passar, casos molt concrets que costa molt d'ensenyar, de veure, de preveure, això és el complicat. Tot i així, s'estan fent molts avanços, tant cotxes autònoms fins a botigues totalment automatitzades. La vostra proposta és per solucionar la identificació de producte lineal abans d'arribar a caixa en diferents sectors. Explica'm una miqueta. Sí, nosaltres ens enfoquem mitjançant dins del món d'intel·ligència artificial amb el reconeixement d'imatge i ens enfoquem en el sector del menjar, també un tema d'experiència personal, de coneixement personal, però també perquè és un sector on molts productes no tenen codis de barres, per tant les solucions existents al mercat no ens serveixen, el típic codis de barres, i llavors utilitzem el reconeixement d'imatge per reconèixer els productes. I ens enfoquem sobretot en restauració, en restaurants self-service, on l'usuari ha d'escollir els seus productes i arriben al punt de pagament, en el self-checkout, que és la nostra primera solució, reconèixer els productes automàticament i ja pot pagar de forma autònoma i molt ràpida. A part aquí generem tot un conjunt de dades que per als nostres clients són molt interessants i ara estem començant a entrar també en el món dels supermercats, doncs amb una aproximació molt semblant per un conjunt de productes concret. Clar, que seria tot de les verdures i de... Correcte, sí, és tots els productes que no tenen codis de restauració frescs, sobretot. Tinc entès que esteu venent no només aquí, sinó a altres països, o sigui que ja sou una petita però multinacional. Sí, molt petita, sí. De fet, ha sigut una de les coses bones que ha tingut la pandèmia, no? Que el fet de la digitalització també de les relacions entre empreses ens ha permès obrir nous partners, nous països d'una manera totalment digital i totalment online, on hem estat en contacte amb empreses que també hi ha a Itàlia, a Holanda, al Regne Unit, que treballaven en aquest sector, que degut a la pandèmia estaven parats també perquè els restaurants estaven tancats i ells eren en un moment que també buscaven noves solucions. Com nosaltres també el mercat nacional era el nostre principal, però també estava totalment parat, tant nosaltres com ells buscaven noves sinergies, nosaltres evidentment fora per poder també créixer una mica més ràpid. Hi ha dos mercats que, com en aquell moment ningú sabia quin seria el mercat que abans recuperaria, si ningú tenia ni idea, doncs vam començar a buscar fora i gràcies a això doncs, ara estem començant com he dit, Itàlia, Holanda... O sigui que heu aprofitat un problema és una oportunitat i heu sabut aprofitar aquest problema. Sí, correcte. Una qüestió ja més personal que pregunto pensant en gent que potser s'està plantejant ara iniciar un camí com el que vas iniciar tu fa un temps. La funció aquesta d'emprendre com et va venir? És a dir, tu acabes uns estudis o estàs preparat per fer alguna feina determinada, estàs treballant en alguna empresa. Què va fer que decidissis emprendre? Jo crec que ja és una cosa que es porta una mica dins, també. Però sí que jo estava en una empresa dins del sector de la restauració on vam identificar aquesta necessitat. I després vam decidir des de fora d'aquella empresa. Però, per tant, el fet d'identificar la necessitat dins d'un sector real i veure que empreses, una solució que les empreses podrien adoptar, em va fer llançar-me amb més tranquil·litat a la disciplina, o sigui, amb més seguretat. Doncs Emili, et felicito tu i a tots els teus companys per la vostra empenta. Us desitjo molts èxits i que d'aquí un temps ens puguem veure una altra vegada aquí amb una multinacional ja no petita,
sinó que et desitjo que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Visitar-nos.